benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum. Casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Fa una nit clara i tranquil·la i la lluna ja fa llum. Els convidats van arribant i van omplint tota la casa de colors i de perfums. Heus aquí Blancaneus, en Pulgarcito i els tres porquets, el gos Milú i en Tintín, Capità Haddock també, Alibaba i en Gulliver. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum. Casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Hola Jaimito i Doña Urraca, i en Carpanta i Barba Azul, Frankenstein i l'home llop, el comte Dràcula i en Tarzan, la mona Chita i Peter Pan, la senyoreta Marieta, Mortadelo i Filemón, els reis d'Orient, Bola de Drac, Finn i Jake i Caputxeta, Pepa Macagoranga i en Batman. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum. Casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Brbam, brbam, vine, brbam, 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 vine amb mi. Brbam, brbam, vine, brbam, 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 vine amb mi. Bona nit, senyor King Kong, Popeye, senyor Asterix, Doraemon i Mafalda, l'home del sac i Patufet, senyor Charlotte, senyor Belí, Macaco, vamos a Wall-E, agafadets del bracet, Pinocho que va en globus, Macoc i l'Ulisses, Tom i Jerry en patinet. Oh, benvinguts, passeu, passeu, ara ja no falta ningú. O potser sí, ja me n'adono que tan sols hi faltes tu. També pots venir, tu si vols, t'esperem, hi ha lloc per tots. El temps no compta ni l'espai, qualsevol nit pot sortir el sol. When I need motivation, my one solution is my queen, cause she stays strong. Yeah, yeah. She is always in my corner, right there when I wanna. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretend? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really, cause oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader.
She gives me love and affection, baby, the dimension. You're the only girl for me tonight, be the next one. Mama loves you too, she thinks I made the right selection. Now all that's left. Doncs a veure, la idea de les marxes era fer 4 rutes diferents, que els alumnes anessin provant l'entorn del Blanes i anessin coneguent. Un any vam anar cap al Vilar, un any vam anar cap a Sant Francesc, un any vam fer la Punta de Tordera i aquest any tocava Palafolls. Però ens hem trobat amb el problema del pont. La policia va dir que no es podia posar el pont i hem hagut de tornar a repetir la ruta de la Tordera. No ha canviat gaire res, Tots anem caminant i tots ens ho passem bé. És un dia diferent.